La Conselleria de Sanitat de la Comunitat Valenciana ha anunciat l'ampliació dels punts de vacunació contra el virus Hemapox, verola del mono, amb l'objectiu de facilitar l'accessibilitat als grups de risc. Aquesta decisió es va prendre durant una reunió presidida pel conseller de Sanitat, Marciano Gómez, i amb la participació de responsables de diferents àrees sanitàries. A més, es va preparar la reunió del 20 d'agost entre el Ministeri de Sanitat i les comunitats autònomes per coordinar esforços. El conseller Marciano Gómez ha destacat que, malgrat trobar-nos en un context de normalitat epidemiològica, és essencial incrementar els punts de vacunació. Ara, a més dels CIP, Centres d'Informació i Prevenció, la vacuna es podrà administrar als serveis de medicina preventiva de tots els hospitals de la Comunitat Valenciana, millorant l'accés per als ciutadans que pertanyen als grups de risc. Els grups de risc inclouen persones amb pràctiques sexuals de risc, especialment homes que tenen sexe amb altres homes, així com personal sanitari i de laboratori en entorn d'alt risc. Des de la Declaració d'Emergència Internacional de l'OMS, al juliol de 2022, la vacunació ha protegit a prop de 1.600 persones a la Comunitat Valenciana.